Bon dia. Novena idea avui d'aquest bloc de propostes per sortir reforçats emocionalment com a família. Es titula Una carta d'equip. I jo me l'he imaginada de la següent manera. Penseu en una persona que faci temps que no heu vist. Pot ser si en teníeu alguna cangur de quan els vostres fills eren més petits, o una persona de la família que viu lluny, o un pagès que vau conèixer un dia que vau anar en una masia de turisme rural, o la mestra. Escriviu-li una carta entre tots. Algun adult pot fer la lletra, si els petits encara són massa petits, i això ho podria fer feixuc. I tota la resta de membres de la família poden contribuir a donar-li idees redactant el contingut tots plegats. Després, els petits poden fer de la carta un veritable objecte artístic, tot adjuntant-li dibuixos, decorant-la, enganxant-hi coses, el que calgui. Per què és una bona idea? Doncs perquè les persones que hem conegut, en un moment o altre, les persones que han tingut un paper en la nostra vida, és bo que hi mantenim el contacte. És bo perquè els vincles són importants i en moments de desconnexió forçosa ens en podem adonar més que mai. Pensar-hi junts com a família, en aquestes persones que ens són llunyanes però alhora properes, és una manera d'acomunar la nostra memòria compartida i, per tant, de reforçar els nostres propis vincles com a família. Hola, famílies! La meva recomanació literària pel dia d'avui sobre el tema escriure una carta en família és aquest clàssic de la literatura infantil i juvenil, El carter Juliu, en català. Nosaltres aquí el tenim en castellà, però el trobareu també amb l'editorial Destino en català, El carter Juliu. És un llibre preciós pels més petits que explica la història d'un carter que va casa per casa entregant diferents cartes. I a més, a dins del llibre hi trobareu les mateixes cartes on els nens podran trobar i llegir-les. És una delícia, us el recomano. Bones lectures.